Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Salutacions, us parla la Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana. Sant Cugat es convertirà aquest cap de setmana en l'epicentre del modelisme ferroviari amb la celebració del Sant Cugat Tren 2025, una fira temàtica sobre el tren a escala. Serà la primera vegada que la ciutat acull un esdeveniment d'aquestes característiques que vol reunir aficionats, col·leccionistes i famílies a la Sala Clavé de la Unió el dissabte 19 de juliol al matí i a la tarda i el diumenge 20 durant el matí. L'entrada és gratuïta. La fira, que organitza l'Associació d'Amics del Ferrocarril de Sant Cugat, comptarà amb la participació de diverses entitats i maquetistes que exhibiran circuits ferroviaris en múltiples escales, recreant paisatges, estacions i circulacions. De fet, es podrà veure la reproducció d'un tram de la línia del Vallès dels Ferrocarrils, un projecte patrocinat per la mateixa operadora de transport públic per la divulgació històrica i el patrimoni ferroviari de casa nostra. També dissabte, a partir de les 8 del vespre, els castellers de Sant Cugat faran la seva darrera actuació castellera abans de les vacances d'estiu. Actuació especial perquè acomiada el tram iniciat al gener, de manera que s'hi sol reflectir tota la feina durant l'any. En concret, enguany els gausacs esperen portar-hi el 3 de 8, un castell inèdit per ells aquesta temporada. La colla ha sortit reforçada de la Festa Major, on va fer el 9 de 7 després de 8 anys i va estrenar el 2 de 7 aquesta temporada. Així, de mica en mica, han anat recuperant el nivell i les bones sensacions que han seguit una feina d'assaig perseverant, especialment amb el 3 de 8. Amb la presència dels castellers de Sabadell i la colla anfitriona, els castellers de Sant Cugat. Després de l'actuació es farà un gran sopar popular al Parc de Can Bernet a partir de les 10 de la nit i seguidament també hi haurà festa de la mà de PD Tofu a partir de les 11. I després d'un primer cap de setmana marcat pels aiguats, continua la Festa Major Florestana. Dissabte destaquen les activitats a la pista de Can Llobet, començant per les cucanyes infantils, amb jocs de sempre a partir de les 12 del migdia. A les 2, trobada de paelleres i paellers i amb la sobretaula a les 4, bingo musical. La jornada rematarà amb la nit jove a partir de les 9 del vespre amb música i ball per tothom. De cara a diumenge destaquen també les pistes de Can Llobet, la festa de l'escuma a les 12 del migdia i al final de festa a les 8 del vespre, amb funktrònics i havaneres. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.